Important davallada tant del nombre de contagis nous com de morts a Espanya per la Covid-19. En les darreres hores hi ha hagut manco de 1.000 contagiats nous en tot l'estat. En concret, 838 persones és la xifra més baixa des que es va decretar l'estat d'alarma el passat 14 de març. El nombre de noves morts també ha davallat fins a 164, uns nivells que no es veien des del passat 18 de març. A més, hi ha hagut més de 1.600 noves altes, més de 118.000 altes en total.